Les generacions anteriors a la nostra els hi passa que encara venen d'un pensament passat, de quan d'aquí s'havia de marxar sí o sí. I no s'han tret això del cap. Llavors els hi costa molt d'entendre que nosaltres, la joventut, tornem i donem valor a moltes coses que ja tenim. Que el meu futur està aquí, perquè encara tinc marge per poder créixer. És un lloc on es viu molt bé. És un espai molt ampli en el qual ens podem desenvolupar. Jo penso que és una comarca amb molta riquesa en molts sentits. Aquesta zona m'ofereix la tranquil·litat que necessito, la llibertat de decisió i l'oportunitat de descobrir mil racons que encara queden per descobrir aquí. Ofereix sobretot pau i tranquil·litat. Ofereix un espai per gaudir, sobretot un espai natural, i un patrimoni cultural excepcional. L'obertura a l'era digital ha permès que la comarca estigui connectada. I té molt potencial, vull dir, penso que hi ha encara molt territori per explorar. Aquí mateix a la Pobla tenim 2 o 3 empreses potentíssimes de gent jove que ho saben fer, que ens donen 50 voltes a nosaltres que estem per jubilar-nos. I per mi és una gran oportunitat de construir una vida més lenta, més tranquil·la, més conscient i coherent amb els valors que necessitem que ens acompanyin en els temps que corren. Puc desenvolupar bé l'activitat econòmica amb la qual estic, puc tindre una vida familiar molt còmoda, els puc donar als meus fills el que vull, que és contacte amb la natura, relacions humanes. Tens molt més producte de proximitat, tens tendes de proximitat, que és el que deia ella. Saps on fan els formatges, saps quina carn t'estàs menjant, saps on tens la fruita. Fan coses i la gent que va a l'institut aprova la selectivitat, després se'n va a fer medicina, químiques, enginyeries, lletres, és a dir, que universitaris aquí també en surten, no ens quedem amb la pagesia. I si tu vols fer una família i vols fer una família saludable, feliç, amb llibertat, aquí és molt més fàcil que no pas en un entorn de ciutat. Una comarca que és un petit paradís. Que jo ara conto que és un privilegi poder viure aquí.